La presència de Rafael Nadal en els torneigs de Doha ha durat un partit. El tenista balear ha perdut davant l'alemany Michael Berrer en 3 sets i ha quedat eliminat. Era el primer partit individual oficial de l'any i ha acabat en derrota. L'única nota positiva és que el manacorí ens ha deixat punts com aquest, que són punts, sens dubte, per les prats.